Ens trobem a les termes romanes de Caldes de Montbui. Aquesta vila fou, en època romana, una estació termal gràcies a les fonts d'aigua que hi brollaven. Els calderins es fan el xulo, però... si tan romans són, per què són típics els carquinyolis i no els calamars a la romana? Els he enxampat! Caldes de Montbui, el poble que vull.